Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. Vinebre donarà el tret de sortida a la Festa Major aquest dissabte amb la 41a edició del Premi de Narrativa de la Ribera d'Ebre. Es tracta del premi literari més veterà de les Terres de l'Ebre i s'emmarca en el sopar literari. L'alcaldessa de Vinebre, Tere Vinya, apunta que el premi té un gran significat per al poble i la comarca. És molt significatiu, és l'inici de la festa, vull dir, la gent l'espera i a més el disfruta i agrada i la gent forma part de lo que són les festes i a part és un premi molt cultural molt important i que el vivim molt al poble i el que és la comarca. El certamen acull escriptors i escriptores d'arreu de Catalunya i suposa la publicació a Cossetània Edicions, a més d'una dotació econòmica. En la darrera edició, la guardonada va ser Assumpció en Cesena, amb l'obra La corona esquerdada, sobre el linatge dels Borbons. Se fa la deixa dels llibres, la publicació dels llibres, i després té un premi econòmic. La Festa Major de Vinebre inclou enguany altres actes com les cucanyes, la festa itinera o una exposició de Cisco Amorós. Per als més petits hi haurà la Festa de l'Espuma, una gincana popular i l'espectacle Xup Xup.